Ei, hola, bon dia. Què acabo de veure? No, és que ha sigut molt estrany tot plegat. O sigui, tal com havíem previst, en Zic ha cridat, independentment d'en Falco. O sigui, ha fet veure que li sabia greu, però en el fons crida. Però què passa? En Falco es converteix en tità. S'està a punt de menjar en Reiner. En Reiner ho accepta, perquè ja n'està fart, saps? Vull dir, pateix tot el rato i en el fons aquest món sembla que no té solució, per tant diu, me'n vaig ja i ja ho solucionarà algú altre. Però després en Falco veu l'altre, en Gallardo, o com es digui, i es va menjar l'altre. I en Reiner diu, no, jo volia morir tranquil. I després, l'Eren s'escapa del seu cos de tità per anar cap a en Zic i tenir contacte, no?, per activar el tità fundador. I mentre va corrents, la Gavi el decapita, però no m'ho esperava per res, saps? L'Eren està mort, vale? Però no s'acaba aquí la història perquè en Zic té temps d'agafar-li el cap, sol. I és com que encara no estava mort del tot, saps? És com allò que diuen de les oques, crec, que si els hi talles el cap segueixen corrents, doncs una mica això, que encara comptava, gràcies a això, han pogut anar en el desert aquell amb l'Ymir. I bueno, aquí ja el senyor Hajime ha dit, bueno, els marejarem una mica, perquè, o sigui, surt l'Eren i en Zic allà al desert aquell dels Eldians, diguéssim. Apareix l'Ymir i en Zic li diu a l'Eren, Eren, jo estic encadenat, no li puc demanar el desig de l'eutanàsia a l'Ymir, ho has de fer tu. I aquí l'Eren diu, i una merda, jo mai he volgut l'eutanàsia, només volia arribar en aquest moment per tenir l'oportunitat de demanar-li el que vulgui a l'Ymir, no? Que jo he pensat, ostres, l'Eren no s'havia tornat tonto, saps? Que bé, fota't Zic, home, però què passa? Que resulta que l'Eren no li pot demanar res a l'Ymir. És en Zic que ho ha de fer perquè té sang reial, només que en Zic feia veure que no podia perquè volia veure què pensava realment l'Eren. I l'Eren es queda com... O sigui, duríssim, perquè l'Eren li diu a l'Ymir, dona'm tot el poder que tu tens. I l'Ymir passa de llarg, i l'Eren es queda com, què? Però al final, en Zic és com que perdona l'Eren perquè diu, clar, no és culpa teva que hagis tingut el pitjor pare del món, igual que jo, i és com que el vol salvar, però no entenc gaire com, perquè fan un xoc així de caps i surt una xispa o alguna cosa i s'acaba aquí l'episodi. Clar, jo crec que aquí l'Eren seguirà viu, però dins del cos d'en Zic. Que, pobre Eren, ja t'ho diré. No sé si ha de ser gaire guai. A no ser que tingui un caràcter superfort, saps? Que se sobreposi a les idees d'en Zic i controli ell en Zic. Clar, potser així pot seguir viu. Però, bueno, no ho sé. Havent vist el que ha passat, ja quasi que no m'atreveixo a fer prediccions perquè... Ai... Doncs vinga, ens veiem al següent episodi. Aviam què se li ha acudit amb en Hajime. Vull dir, a veure... Vinga, vagi bé. Levi, encara t'estic esperant, Vull dir, no me n'he oblidat. Cada episodi estic pensant, com està en Levi? Però clar... No ho sabem. Jo crec que està bé, però està esperant un moment així èpic, heroic, per aparèixer. Que parlant de moments èpics, lo de la Mikasa, jo és que no ho entenc. O sigui, ha sigut només una escena, que m'he quedat... Vull dir, espectacle.